telefònica, no és el model 3G, que encara no està a la venda ni tan sols als Estats Units, i per tant és un objecte absolutament lliure. Clar, és que és l'avantatge, o sigui, així com l'iPhone va vinculat a un contracte telefònic, això ha fet que, tot i l'èxit de ventes, hi hagi molta gent que no se l'hagi comprat, doncs, perquè s'ha de canviar de companyia, doncs, perquè també inclou unes despeses mensuals. En aquest cas, tornarà a ser, bueno, de fet està sent un èxit de ventes, el primer dia sol ja va generar la premsa, aquesta premsa gratuïta que sempre genera Apple, no? Que no li cal fer publicitat, perquè es van vendre més de 300.000 iPads en un sol dia. I ara aproximadament, l'altre dia l'Steve Jobs, a la presentació de la versió 4.0 del sistema operatiu, ja va anunciar que estaven sobre els 450.000 iPads venuts, o sigui, només als Estats Units, i ara ja deuen estar doncs, per uns 600.000, o sigui, de fet, estan esgotats, perquè tinc una amiga que està a Filadèlfia i li vaig dir, home, potser me'n podries portar un. I va anar a l'Apple Store d'allà a Filadèlfia i li van dir que estaven esgotats i que no sabien quan en tindrien. O sigui, una vegada més, Apple ha tornat a arrasar i jo vaticino, jo crec que tindrà fins i tot més èxit que l'iPhone. Us estic escoltant, però és que estic intentant jugar aquí amb un ratolí, un joc que potser millor que us ho passi, i em dieu quines aplicacions, què es pot jugar, què es pot fer amb aquest iPad, que evidentment té l'acceleròmetre, això suposa que quan un gira la pantalla, gira tot amb tu, com si tens una foto, igualment es pot fer gran, petita, com dèiem, l'iPhone, però millor. Tu tens un iPhone, Maria? Sí. Per tant, ja ets un geek. Sí, ets un jo, geek en tota jo regla. En part, gran part de culpa de tota aquesta experiència la té el Dave, que és qui em va introduir al món geek aquest ara fa més de 10 anys, amb el món Mac, i és cert com tu dius que els usuaris d'iPhone trobaran que l'experiència és molt similar, fins i tot millorada amb el tema de la pantalla, perquè la pantalla és molt més gran, són 9.7 polzades, i és molt brillant, la resposta és absolutament immediata, més que l'iPhone encara, i realment el tema de les utilitats que li pots aplicar en aquest aparell, abans amb el Dave anaven elucubrant, no?, de possibles aplicacions,